No, sí, depende de la Hi ha coses que són indiscutibles. 2 més 2 és 4. Un triangle equilàter té 3 costats. París és la capital de França i Colom va descobrir Amèrica. I ens quedem amb aquesta última perquè aquí hi ha algú que diu home, Colom va descobrir Amèrica, sí, però tot el muntatge que hi ha al voltant d'aquesta història no és ben bé com la sabem. Jordi Bilbeny, benvingut. Gràcies. Una vegada, a començaments de segle, un home anomenat Henrik Ibsen va fer una obra que es deia Un enemic del poble. En aquest moment, Jordi Bilbeny està dient tot el contrari del que havíem sabut des de 1492 fins ara, i és de que tot això del descobriment d'Amèrica va ser una apropiació de la corona de Castella i una manipulació, per dir-ho així, de la veritat. Com arribes a aquesta conclusió? Aquesta és una conclusió que no hi arribo en el mateix moment, sinó que jo intentava fer una novel·la històrica sobre Colom, personatge que em havia cridat una mica l'atenció, el mar, els corsaris, les intrínculis polítiques de les corts, això sempre m'havia interessat i vaig dir, de cara al 92, al 1992, doncs estaria bé poder fer una cosa així històrica. I és que quan m'afronto després a les fonts és que no encaixaven per enlloc. O sigui, en Colom és un plebeu, una persona que fa llanes que ven en una taverna, el Colom genovès, semianalfabet, sense estudis, i de cop i volta et trobes un polític, un militar, una persona que improvisa versos en llatí, que és el cap superior de l'Hisenda Reial, que és virrei, que és el mirall. No encaixa, no encaixa. I aleshores, buscant què passava, vaig anar a petar les impremtes, i perquè en alguns casos em trobava que el mateix llibre, en edicions diferents, ja explicava coses diferents. Ara, tot això està resumit en una pel·lícula que es projecta al Cinema Verdi i que es diu, té aquest nom tan llarg, no? Sí, es diu més o menys, o es diu L'apropiació de la descoberta d'Amèrica, una conspiració d'estat, i intenta reflectir d'alguna manera els meus treballs sobre això, sobre com s'ha manipulat aquest fet de l'apropiació. Qui són els apropiadors i què és el que s'apropien? Bé, aquí el que s'apropia són uns fets. O sigui, això és la història. La història no és una assignatura. Molta gent es pensa que la història és una assignatura que es fa als instituts, a la universitat. La història són els fets. O sigui, tu i jo ara estem fent història. Si d'aquí un temps algú ho vol explicar, doncs explicarà com tu vas vestit, com jo anava, el que vas dir tu, el que vaig dir. I si algú subverteix això i ens situa en lloc d'aquí, doncs a Bilbao, per implicar-nos en la trama de no sé ben bé quina organització armada, doncs aquí estaran apropiant-se d'uns fets. Amb la descoberta d'Amèrica, o amb el que es diu la descoberta d'Amèrica, passa això. Hi ha uns fets, aquests fets són desvirtuats de mica en mica i de cop i volta són apropiats per un estat diferent. Que és en aquest cas l'estat... És la corona de Castella, que després ha arribat a ser l'estat espanyol. Tot això, clar, les conseqüències d'això signifiquen, com s'ha dit moltes vegades, el bloqueig de tots el possible comerç de la corona d'Aragó cap a Amèrica. Vull dir que Castella es queda, efectivament, amb l'exclusiva del comerç. Bé, això és el que diu la història oficial. En el fons, ja hi ha molts historiadors historiadors oficials, doctors en història moderna a les universitats espanyoles i catalanes, això ja ho diuen claríssim, que no hi ha hagut cap exclusió. Que tu vas, per exemple, als arxius d'Arenys de Mar, els de Canet, els de Calella, els de Mataró, i tu veus que amb tota normalitat, al llarg dels 16, 17 i 18, els catalans van a Amèrica, però amb desenes de naus. El que passa és que hi anaven, al començament, directament des d'aquí, però després obliguen a passar per uns ports andalusos. I sembla, això de moment, jo m'ho crec, això que hi va haver un comerç amb Amèrica indirecte i que els catalans havien d'anar a Sevilla, estar allà esperant que sortís l'estol, aquell de naus, i anar cap allà. I quan tornaven, tornar també per Sevilla. Per això sempre els catalans demanen el comerç directe, no el comerç, sinó el comerç directe. Clar. El comerç ja hi era, però el que no calia era passar una mica per aquesta mena de burot que significava aturar-se a Sevilla. Baixar les mercaderies, taxar-les, que el fisc reial se'n quedés un tant, tornar...
Tota aquesta burocràcia intentar-se estalviar. Anem al personatge de Colom. Colom, dius, home, un genovès que es dedicava a coneixement i alfabet. De quina manera arriba a ser aquest almirall? Perquè, a veure, una cosa és indiscutible, sigui qui sigui, unes barques o unes caravel·les europees arriben al nou continent, Sí, no? això està clar. I un d'aquests dels que manen aquestes caravel·les es diu Cristòfol Es diu Colom. Cristòfol Colom. Bé, això ja està bé. Això és el mínim sobre el qual Sobre el podem qual- començar a treballar. Exacte. Aleshores, aquí hi ha un munt de contradiccions. Per exemple, la gent que ha estudiat el nombre de mariners, tot i que eren mariners que van ser pagats per un sou, aquest sou que constava encara al segle XVII, hi havien els albarans d'aquests pagaments, aquí l'arxiu notarial de Barcelona, em sembla que era el notarial, i quan els historiadors del XIX consultant aquests llibres, i ostres, que aquí hi ha els albarans de pagament, van a buscar-los i ja no hi són. O sigui que de mica en mica s'ha creat una nebulosa, però que sí que hi ha aquest fet que tu dius, un senyor que va al davant, i és molt impossible, per dir del tot impossible, que un llaner, que un estranger, que una persona sense cap mena de vinculació amb els afers militars o polítics o diplomàtics del moment pogués ser virrei, pogués ser almirall i pogués ser governador general, el cap de l'audiència i el cap del fisc reial. O sigui, per això, si tu mires un dia una llista de tots els virreis catalans i veus que tots són personatges militars de l'alta noblesa amb una gran solvència en els seus afers, de gran confiança per part dels reis, i totes aquestes persones no són estrangers ni són uns qualsevols i uns desconeguts. Menys havia de ser en Cristòfol Colom. Tot i això, ja en aquest segle XIX, a tota Europa l'existència d'una història romàntica, una història que reescriu una història antiga i que la posa al servei dels estats-nació emergents. També a Catalunya, sense tenir estat, ha fet aquesta història, aquesta historiografia romàntica. Podria donar-se el cas que això fos així? O tu el que hi veus és una cosa molt més intencionada, molt més de dir, no, ara això ho farem de forma sistemàtica, desvirtuarem una història determinada per posar-la al servei de la nostra causa. Primer és que no és una història determinada, o sigui, totes les històries es desvirtuen. O sigui, la història es fabrica, i es fabrica d'acord amb uns interessos determinats polítics, i els que fixen aquests interessos o és la monarquia, o és la república, o és el govern de torn. Són els que diuen, ara volem explicar això en aquesta línia. Volem que els antics demòcrates perseguits, per exemple, pels feixistes, ara siguin els nazis. I immediatament es comença a segregar una sèrie de notícies, premsa, diaris, ràdios i televisions, que aquells antics demòcrates perseguits ara són els nazis perseguidors. D'aquí 300 anys, quan tu consultis les fonts, diràs, hòstia, mira, veus? Fan una mica això. No és una història concreta. Aquesta concreta d'Amèrica s'inscriu en aquest flux de reescripturació de la història. I que es basa fonamentalment en dir, negarem la presència catalana en el descobriment d'Amèrica i l'atorgarem la seva exclusivament a Castella. Sí, això és així. Un dels episodis que en la història, no sé si ara ja no sé si oficial o no oficial és, Cristòfol Colom és una persona que és rebuda per la reina i és avalada per ella. I Ferran no hi té res a veure, és fonamentalment Isabel de Castella la que creu en el projecte i que el financia. Sí, això al segle XIX ja els historiadors espanyols ja van dir que era una llegenda, sobretot allò de les joies, no? Això sí que són les joies que posa la reina, entre altres coses, perquè al segle XIX va sortir molta informació que aquestes joies de la corona estaven empenyorades per banquers valencians. Per tant, la reina no podia haver donat banquers valencians que devien ser jueus. No ho sé, però banquers valencians. O sigui, el que al XIX es va dir és que la reina no podia haver subvencionat amb joies. Podia haver subvencionat amb roba interior, que algú diu. Però sí, no. perquè no ho feia servir gaire, perquè segons sembla. Això són les males veus, no? A partir d'aquí després van començar els estudis seriosos sobre el finançament d'aquesta empresa. I bé, i avui dia la història oficial, la història llegendària, les males veus, tothom està d'acord que aquesta empresa estava subvencionada per el tresorer i els diners de la corona d'Aragó. Això tothom ho explica en Lluís de Santàngel, posa els diners... Explicaria això potser que aquesta també és una altra cosa que és certa, el retorn de Cristòfol Colom en el seu primer viatge tingués lloc aquí al Saló del Tinell de Barcelona? Clar, és que això
és una cosa que, si no hi penses, pots arribar a la conclusió, com a mi en algun congrés algú m'ha comentat, això és circumstancial, això no té cap importància, els reis tenien molts dominis, en Colom podia tornar a Barcelona. Bé, jo dubto que fos una tornada així com improvisada, entre d'altres coses, perquè en Colom ja ho diu en el viatge, he de tornar a l'abril que m'esperen els reis, i entre d'altres coses m'imagino que això en Colom ha de tornar en un lloc determinat per controlar les mercaderies, per controlar l'or, si han trobat perles, el corall, les espècies. I després hi ha una altra cosa, imaginem-nos, ho dic per la gent que ens estigui, intentem imaginar-nos què seria el segle XV, una societat, una Barcelona i una Catalunya molt molt preparada políticament, i cada 20 anys hi havia una revolta, molt enfrontada als Trastàmara. El segle XV és un segle en què hi ha unes quantes revoltes populars. La Generalitat mateix, per exemple, declara una guerra a Joan II que dura 12 anys ben bons, des del 60 fins al 72. Després d'aquesta guerra s'acaba i encara hi ha un intent d'assassinat a Ferran el Catòlic, també aquí a les escales de la plaça Reial. O sigui, hi ha com un intent continuat de treure's de sobre la dinastia Trastàmara, perquè, entre d'altres coses, això no voldria semblar ara simplista, però entre d'altres coses la titllen de castellanista. Doncs imaginem-nos que tornen les dues caravel·les, perquè una es va quedar allà, els mariners d'aquestes caravel·les, tots castellans, excepte en Colom, que és genovès, i venen a celebrar que han trobat un nou món, que es queda en exclusiva a Castella, que els catalans en són exclosos, i Barcelona surt al carrer i els aclamen multitudinàriament. Això és un contrasentit que ningú ha pogut explicar, excepte que tots els mariners siguin catalans i l'expedició sigui catalana i en Colom. Però d'això no en tens proves. O sigui, en principi, el que estàs fent és un sistema d'investigació en el que s'infereixen coses, però en el que difícilment se'n demostren. O sigui, dius, com seria possible que això fos així? Sí, bueno, però hi ha en algun lloc alguna prova documental? Sí, hi ha moltes proves documentals, moltes, i aquest una mica és l'esforç que jo faig, però com que anem també amb el xip tan posat amb l'altra història, aquestes proves sempre són sistemàticament menys tingudes. O sigui, hi ha un cúmul d'historiadors i cronistes del 16, moltíssims més del 17, i encara se'n troben el 18, d'historiadors i cronistes que ens diuen que en Colom va a Amèrica amb mariners catalans, que tots eren d'aquí, els 12 monjos de Montserrat, que van sortir de Barcelona, que tornen a Barcelona amb la màxima naturalitat. Però justament com que això desdiu aquest gran muntatge de la història oficial, que els catalans no pinten res, doncs titllen aquests historiadors com o de nacionalistes o d'exaltats, i no es té en consideració aquestes fonts. Colom, quan surt amb el suport reial? Sí, totalment. Sí que aquest llaner seminalfabet, el que vulguis, d'alguna manera fa saber a la reina o al rei o als reis o qui sigui que se'n va a buscar un camí cap a les Índies. O és un espontani que diu, nanos, veniu que arribarem a les Índies. Alguna informació ha de donar als reis? Sí, de fet, aquesta informació ja l'havia donat als reis de Portugal. El que passa que els reis de Portugal, amb aquesta informació, en lloc de subvencionar l'expedició d'en Colom, se la munten pel seu compte. En Colom sembla que s'enfada molt i se'n va. I arriba aquí, intenta muntar això amb l'ajut d'algun comte, d'algun duc, no sabem ben bé quin, perquè de crònica en crònica va canviant el nom, però intenta que això no sigui una empresa reial, i al final la corona s'acaba posant pel mig i acaben ells pactant. Per això les condicions d'en Colom són tan fortes, perquè si fos un llaner li hauria dit, escolta, deixeu-me a mi un tant per cent del que trobi i ja està, però els càrrecs que en Colom demana són els de virrei. Els virreis són gent molt vinculada a la casa reial, per exemple Ferran el Catòlic és virrei abans de ser rei, el seu pare Joan II és virrei abans de ser rei, la dona de Ferran el Catòlic i germana de Foix és virreina. O sigui, els virreis al segle XV, almenys a Catalunya i Aragó, són persones vinculades a la casa reial o de la casa reial mateixa. El que en Colom demana són uns títols molt determinats, amb uns grans beneficis, i els reis diuen a tot amén. O sigui, signen a tot que sí. I això, d'aquí se'n pot inferir que no pot ser un estranger, si hagués sigut un estranger o una institució, o la Generalitat, o la Corona, o algun municipi, hauria dit que era il·legal que la Corona donés aquests títols amb un simple desconegut. Aleshores van allà, fan el primer viatge,
planten el Fort Nadal, tornen i hi ha 5 viatges més. Sí. En aquest sentit ja la corona ja està, vaja, ja li deu caure la bava davant del que pot trobar en aquest... Tot el contrari, O sigui, veu que és tant el que hi ha que intenten rapidíssimament treure's en Colom del davant. O sigui, en Colom fa uns pactes amb els reis i els reis, jo m'imagino, i això tothom, bueno, jo i algú altre ja ho ha dit, es deurien pensar que serien 4 illes perdudes, no? Com així de Formentera i 4 illots així perduts allà, amb alguna bèstia estranya, exòtica, però no, troben illes immenses, després troben el continent i la corona diu, ei, tu, el que hem pactat no serveix, intenten destituir-lo i es comencen aquí uns grans plets que duraran gairebé un segle entre la corona i la casa dels Colom. I la casa dels Colom que queda una mica apartada, perquè mor Colom, no? Sí, quan mor en Colom, el seu fill hereta els seus títols i després el seu net. I el seu net ja és el que la que diuen prou, i sí que aquest sí el tancaran a Oran, es quedaran tots els seus béns i quedarà tot ja incorporat directament a la corona. I aleshores ve el moment aquest de l'apropiació. O sigui, qui comença això? Ho comencen en vida els mateixos monarques, els reis catòlics? És possible, el que passa que, esclar, com que tots estem treballant amb còpies de còpies o còpies de còpies de còpies, costa ben bé situar en un any precís. Però, clar, els plets ja comencen en vida de Ferran el Catòlic. Per tant, és fàcil d'inferir d'aquí que ja s'introduïssin alguns mecanismes distorsionadors de la realitat per fer-se venir bé els reis la història cap al seu molí. I el que passa és que això, jo veig que això seria una cosa més familiar-rei, i de mica en mica, quan Ferran el Catòlic mor i la possessió de les terres d'Amèrica ja no són estrictament d'un monarca catalano-aragonès, sinó que són d'un rei que ja té tots els dominis hispànics i europeus, com és Carles I, i després Felip I de Catalunya-Aragó i segon de Castella, doncs això ja té una dimensió nacional ja. I també pensa que en aquesta època els catalans hi ha unes quantes revoltes, hi ha la revolta de Germanies, després el 17 hi ha la revolta dels segadors, jo m'imagino, tot això són conjectures, intentar interpretar el perquè d'una manipulació o d'un retoc. Això és el retoc hi és, i això no és cap conjectura. Ara, intentar esbrinar quin significat polític té, doncs jo intento imaginar-me que aquests senyors diuen, hòstia, Amèrica és mig de Castella, mig de Catalunya. Si els catalans s'independitzen, per alguna raó, aquestes revoltes que contínuament fan contra la nostra corona, ens quedarem o ens podem quedar sense una part d'aquests beneficis, doncs, escolta, quedem-nos tots, fem que tots els beneficis siguin nostres i el dia que ells vulguin sublevar-se i anar-se'n, que se'n vagin, però almenys que ens deixin aquí la gallina dels ous d'or. Per aquells temps també s'havia signat el Tractat de Tordesillas, que permetia que els portuguesos tinguessin un bon pessic, no?, d'Amèrica, vull dir que que aquells, quan ja havien descobert que hi havia un gran continent, resulta que una bona part d'aquest continent se'l quedava el portuguès simplement perquè es va calcular malament el meridià. Sí, de fet, ells, una gran part, sinó que quan tu mires el Tractat de Tordesillas que parteix l'Atlàntic entre Portugal i Espanya, millor dit, els tractats diuen entre Portugal i Castella i Aragó. Per tant, si l'Atlàntic ja se'l divideix en Portugal i Castella i Aragó, Aragó no pot quedar exclosa, perquè ja en el tractat de partició de les terres ja hi surt. Però bé, gairebé toca un pèl la costa del Brasil. El que passa que ells van dir, bé, tu, deixem aquí aquesta costa, i no es van imaginar doncs, que de cop i volta tingués tant el continent fos tan immens cap a l'interior, i els portuguesos l'únic que han anat fent ha sigut anar ampliant, però en el tractat estricte toca una punta de la costa del Brasil actual. En algun moment també, ara deixant de banda Colom, penses que Hernán Cortés i tots aquests extremenys que no ho eren? Jo sempre he dit que era impossible que ho fossin, entre d'altres raons perquè Mèxic, per exemple, és una conquesta naval, improvisen bergantins de cop i volta, van amb barretines, en els gravats antics porten la creu de Sant Jordi i les 4 barres, o 3 segons els casos, i després les festes, els costums, la vestimenta, tot és estrictament català. Ara, el que passa és que de cop i volta fer veure això, jo entenc que costa molt, i si no ensenyes gravats, interpretacions d'historiadors que han tractat el tema de la conquesta de Mèxic. Per exemple, n'hi ha un que es diu Hugh Thomas, que diu quan Cortés conquereix Mèxic ho celebra amb focs d'artifici, petards i traques, diu a la valenciana.
Clar, si no saps que la majoria doncs, eren d'aquí, això la cosa queda com un exotisme. Els retocs són molts, múltiples, i no es limiten només ni a la figura d'en Colom, ni al port de sortida, ni als primers mariners. El port de sortida per tu és Barcelona. El port de sortida és Pals. És Pals i Barcelona. O sigui, és un doble port, perquè, entre altres coses, com que els Pinzón estan afincats a Pals, els Vázquez estan afincats a Pals, un fill d'en Colom està casat amb la filla d'un capità de Torroella de Montgrí, que alhora també és senyor de Pals, el comte d'Empúries és el que participa també en la rebuda de la descoberta d'Amèrica, els Cosa, els germans Cosa, aquest famós Juan de la Cosa, ho dic en castellà perquè la gent li sonarà més, estan a Castelló d'Empúries. Tot això, clar, allà fan que hi hagi un centre neuràlgic molt important, però d'altra banda, Barcelona és el gran port de la Mediterrània, de control, de comerç, d'entrada i de sortida, i que d'alguna manera el lloc de control reial havia de ser aquí. És possible que sortissin de Pals, passessin per Barcelona, si afegís una tripulació, tornés... El que sí que està clar és que tornen a Barcelona. Tornen a Barcelona i això ja és prou indicatiu. És indicatiu, i en tot cas que sàpiga Colom, des d'allà on estigui, que tenim el monument més alt a Colom, que mira, que això és que ho van fer al segle XIX, ja ho van dir, que fem un monument per recuperar el que el nostre país deu en Colom. Això en el projecte ja es pot llegir, perquè surt Columbus, diu Columbus nostrum est. Alguna cosa sabien, a més, si t'hi fixes, o si us hi fixeu, els que ens estigueu escoltant, aquí en el monument d'en Colom, a l'entorn hi ha unes imatges, i ell està ja dibuixat de jove, vestit d'aral. Que en Colom era un aral, o sigui, una mena de servent dels reis catalans. Això s'ha descobert fa poc, la Teresa Baquer, en uns estudis molt determinats, i explica que en Colom, el Colom de Barcelona, era un aral de Pere IV. Doncs aquesta gent que va fer aquell monument tenia molta informació. Tenien molta informació, lamentablement no sabem on ha anat alguna part d'aquesta informació, però ells ja estaven sobre la pista, per això fan aquest gran monument en Colom a Barcelona, per això les persones que posen al seu entorn, doncs algunes d'elles fins fa molt poc no sabíem ni que fossin catalans, i aquests investigadors ja ens ho indicaven. Jordi Bilbeny realment és una novel·la policíaca, però sobre la realitat, és apassionant. Gràcies per ajudar-nos a veure les coses d'una altra manera, i a més sempre és bo dubtar, fins i tot en una ciència aparentment exacta com és la història de la qual s'entreuen moltes vegades l'entusiasme que el present no ens pot donar. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres. Cap al Verdi.